En el present videotutorial veurem com utilitzar l'activitat interactiva vídeo interactiu. Fixeu-vos que jo el tenc posat a damunt del meu escritori, no hi tenc d'altre element i pitjam a damunt el llapis per veure com editam aquest vídeo interactiu. En primer lloc, hi posaríem un títol, si escau, i també una icona representativa. Fixeu-vos que tenim tres pestanyes, configuració general, configuració de l'idioma i SCORM. Començarem xerrant de la configuració de l'idioma, ja que ens permet canviar els títols a les diferents seccions que veurà l'usuari quan vulgui fer aquest vídeo interactiu. La segona pipella que vull revisar és aquesta d'SCORM, ja que per defecte ens compareix que no desem la puntuació, però jo com que l'exportaré en el final dins Moodle, li marcaré l'opció de mostra un botó per desar la puntuació o li podríem marcar la de desa la puntuació de forma automàtica. Jo li marcaré aquesta. Han de tenir en compte les informacions que ens diu, per exemple, que només podem utilitzar un joc en aquesta pàgina i que no incloguem, per exemple, la de qüestionari amb SCORM, ja que aquest tipus d'activitat també traspassa notes a dins Moodle i per aquesta part se podrien veure. Pitjarem en una configuració general i anem a començar. Si fos que volguéssim analitzar un vídeo que tinguem en local, pitjaríem aquesta opció i seleccionaríem el fitxer. Fixeu-vos en els tipus de formats compatibles que té aquesta eina. En el meu cas, he agafat un vídeo de YouTube. Si volguéssim agafar del banc de recursos de la Comunitat de Madrid, de la Mediateca, també podríem enganxar des de la seva URL. En el meu cas, YouTube, i a continuació li he marcat mostra els resultats a mesura que l'usuari vagi avançant. Pitjaré damunt el botó de engegar l'editor. Ja ens ha importat el vídeo, com veus, i tenim 4 opcions per interactuar amb ell. Un botonet d'ajuda, un botonet de crear una coberta, un botonet de crear diapositives, aquesta és la part més interessant, juntament amb la d'edició de les diapositives que haguem anat creant. Molt important és no oblidar desar abans de sortir d'aquest editor, ja que si no ho fem no s'acordaran els canvis. Una vegada que ens han desat, sortim. Allò que vos mostraré ara és que he creat una coberta per aquest vídeo en format de test, amb un títol, a quina quantitat de fotogrames he d'enregistrar, i amb una descripció que he redactat. També ho podríem fer mitjançant una imatge, afegint-la mitjançant el botó d'Insereix edita una imatge. En el meu cas, ho deixaré d'aquesta manera. A continuació, seria començar a crear diapositives a mesura que s'anés reproduint el vídeo. El vídeo s'aturarà i podrem interactuar amb aquest vídeo mitjançant una sèrie de jocs o d'activitats. En aquest cas, vos vull mostrar que jo ja en tenc un parell de fetes. Per això pitjaríem a damunt Edita les diapositives. Fixeu-vos que en el segon, número 9, hi tenc un test posat, en el minut 2.02 una activitat de resposta única, en el 2.52 una d'omplir buits i en el 4.06 una activitat desplegable. Si les volguéssim editar, pitjaríem en el llapis i si les volguéssim esborrar, a damunt la paperera. Anem a fer-ne una altra més i veureu com funciona. Pitjaríem a reproduir el vídeo i, per exemple, vendríem en el minut 8.10 i, aquí allà on mos xerra de 120 fotogrames per segon, afegiríem una nova diapositiva. Pitjam a damunt, fixeu-vos que ens agafa el codi del temps, li deim que ha d'aturar la reproducció del vídeo quan vulguem que la persona pugui interactuar. I aquí tenim diferents opcions. Poden triar test, és a dir, només hi hauria un banner de test, o una capçalera, o una anotació de test, una imatge, una de resposta única, una de resposta múltiple, omplir buits, llistes desplegables, relacionar les parelles i aquesta de llista barrejada que ens serveix, per exemple, per ordenar cronològicament una sèrie de fets o de successos. Posarem una de senzilleta, aquesta de resposta única, i en el minut 8.10 la pregunta, posam això seria una pregunta d'exemple. Molt bé, deixem així i li posaré blanc, una altra resposta vermell i una altra resposta, per exemple, verd. I li marcarem que la resposta bona seria la blanca, per exemple. Crea la diapositiva, mos indica que no sortiguen sense desar aquesta activitat. D'acord? I fixeu-vos que si pitjam el muntallapis ja se mos ha creat en el 8.10 aquesta
nova activitat. Si volguéssim editar una altra, per exemple aquesta d'omplir buits, allà on xerraven de que és molt important adequar la velocitat d'obturació, la quantitat de fotogrames, aquestes dues paraules que estan ratllades serien les que l'usuari m'hauria d'escriure a mà. D'acord? Molt bé. I anem a desar aquesta activitat. Ok? Acceptam i sortim. Una vegada que ho tenim, li deim acceptam i anem a exportar això i ho farem de la següent manera. Fitxer, exporta aquesta pàgina, no en vull exportar d'altra, i l'exportarem a damunt el meu escritori i li diré, fixeu-vos que ja havia fet una prova, s'anomenarà prova vídeo i li diré que m'ho desi damunt l'escritori. Paquet extret amb èxit s'anomenarà prova vídeo.zip. Una vegada que ho tenim, vendrem en el nostre Moodle, per exemple, i afegirem una activitat o un recurs interactiu. Pitjarem a damunt afegir una activitat o un recurs i de totes aquestes rajoles utilitzarem la que rep de nom paquet SCORM, que és així com l'hem exportat. Fixeu-vos, si recordeu fitxer, exporta actual com a SCORM. Per això, venim aquí i importam el paquet SCORM. Li diré prova de vídeo. Prova de vídeo. Podríem afegir una descripció i en el meu cas afegiré aquest paquet, que s'anomena prova de vídeo, obrir, que tenim a damunt el meu escritori. Autor, podríem posar el tipus de llicenciament, per exemple, la que vulgueu, per exemple, compartir igual, pujam i ja tindríem l'arxiu zip aquí de dins pujat. Guardar canvis i ara tornant al curs, ja el tenim. Tenc obert una finestra d'incògnit amb un usuari d'alumne i anem a veure com compareixeria. Fixeu-vos que no el tenim, ara aquí, i actualitzam i ja compareix aquesta activitat de prova de vídeo. Anem a veure com queda. Pitjam a damunt, entraríem a dins el recurs SCORM, podem plegar aquesta part i l'alumne ja podria iniciar aquest vídeo. Nuevo tutorial, pero ¿a cuántos fotogramas grabo? Fixeu-vos que en el segon Me hago número un 9 lío. 24, 25, 30, s'hauria d'aturar. 50, 60, 98, 100... Perfecte. Aquí hi havia un indicador de test, allà on hi ha el títol de l'autor del vídeo i des d'allà on ve, de la RBG Escuela. Molt bé, per fer més via, fixeu-vos que pitjaré damunt resultats i aquí ens va indicant quin és el procés que l'alumne ha anat fent. Per exemple, la primera interacció del segon número 9 ja la té vista, anem a pegar un vot i anem a l'activitat de el minut 202, que són els fotogrames, doncs és la quantitat d'imatges que hi ha en un segon de vídeo. Comprova, correcte, molt bé. Fixeu-vos que ja me posa que té un 100%, pitjaré damunt la del 252, és molt important, velocitat d'obturació. Com veus, el navegador ja m'ajuda perquè ja havia realitzat aquesta activitat amb anterioritat. Comprova, ok, correcte. Seguiríem en el tercer, crec que serà aquest. No, aquest ja està. Aquesta és 406. Perquè volem enregistrar manco de 24 fotogrames per segon, perquè tot pareixi que passa més aviat. Comprova. I finalment anem a veure. Molt bé, un segonet. Ok. I aquí anem a fer la darrera. Això seria una pregunta d'exemple i emmarcar que seria blanc la resposta correcta. Molt bé, aquest usuari ha aconseguit un 100% damunt la nostra tasca, li dic des de la puntuació, ha aconseguit un 10, acceptam i anem a veure des del punt de vista del profe com compareix aquest paquet SCORM, anem a veure les qualificacions, els informes, i com veus, l'usuari, deixeu-me que actualitzi, i com veus, l'alumne número 1, Miquel Nebot, ha tret una puntuació de 10 a damunt en aquest primer intent que ha realitzat dilluns dia 24 de juny a les 10:55 d'aquesta activitat interactiva. Moltíssimes gràcies i espero que vos sigui d'utilitat.